Juntament amb la meva germana ens vam plantejar que a casa nostra el potencial d'aquesta joguina realment era molt potent i vam veure que aquí teníem que trobar una solució a aquest gran estoc que tenia la nostra mare en aquest magatzem. Al març del 2007 vam inaugurar la primera pàgina web i al finals del 2007 vam arribar a tindre 400 visites mensuals. Clar, vam veure que la nostra web es tenia que donar a conèixer a nivell de buscadors, etc. Vam agafar el 2008 i el 2009, vam apostar per una empresa. Aquesta empresa ens portava tot el tema del posicionament i vam arribar al 2009 amb 12.000 visites mensuals. I el creixement nostre ha sigut realment molt significatiu. En comparació 2009 amb 2010 hem crescut un 73%, però també tenim unes eines que ens faci poder créixer. Si nosaltres no tinguéssim un ERP, que tinguéssim un control més exhaustiu del nostre client o tinguéssim un control més exhaustiu del nostre producte, vull créixer però no saps per on vols créixer. Vam incorporar una pàgina de Facebook. Facebook actualment el que permet és poder ficar una campanya aquí i a més el bo que té és que Facebook ho pot segmentar. Ja no només hem fet la part del mur, sinó que a més el que hem fet ha sigut una part d'ofertes. Són ofertes que també estan a la web, però són ofertes exclusives pels nostres fans de Facebook. Les accions que fem per als nostres clients és que nosaltres enviàvem correus electrònics, però no sabíem qui l'obria, qui no l'obria, quin seguiment tenia aquell client, què és el que feia dins de la web. Volem fer accions per seguir creixent, probablement incorporem aplicacions amb els temes d'iPhone i iPads i això farà que puguem seguir aquesta petita empresa que pugui créixer a nivell nacional i de cara al 2012 poder arribar a internacionalitzar-la.